nom és Boro Cerdán i soc membre de l'Associació Cultural i de Consumidors i un munt de coses de Patrais, de veïns de Patrais. Però també estic en una AMPA de l'IES Vicenta Ferrer. Tinguis la fortuna, de gràcia, no? Realment, així estem tots i tots sou molt valents per vindre i per estar així. Falten uns convidats que han fet i que estan fent una coseta i que si podeu esperar una miqueta vos l'agrairé molt. De tota manera, donar-los les gràcies per estar així, a tots, tant a la gent de Sant Isidre, Sant Marcelí, Favara, Safranar i a veure qui me falta, Patrais, i també me faltava Patrais, per estar així. Realment, ho he sentit ho he llegit a la premsa que el senyor Fondemora es vol nomenar Fondemora primer l'inaugurador, perquè realment és el que li interessa, inaugurar, encara que les escoles que inaugura se cauen les finestres, sí, encara no estan rebudes per l'administració, que n'hi ha goteres, que estan mal fetes, que mos han llevat que ja no tenim menjadors en els instituts, que no tenim saló d'actes en les escoles, i tot això. Això sí que se pot inaugurar, però realment jo no soc. Nosaltres no varen ser el que ficaren aquests cartells ahí. Nosaltres no varen ser els que es començaren a dir o a fer un mapa escolar en les necessitats que hi havia educatives. El varen fer ells i no estan complint. Què més se necessita? Per això esteu fent el que toca, encara que se ballem, estem fent el que toca, i el que toca és estar defensant els nostres drets. I realment s'ha de defensar no des d'un partit polític, sembla, perquè si estàs en un partit polític te diuen que realment és per estar en el poder i tot això, sinó com a ciutadans. I així estem banyant-nos perquè estem defensant els nostres drets com a ciutadans. I l'educació és un dret. I per això és un dret que s'està vulnerant pel tio Fondemora. Per què? Perquè este senyor, què és el que ha fet? Quins mèrits té el portar-nos, el ser la comunitat que més fracàs escolar d'Espanya té, i això és el seu portant, el que porta a la motxilla, que realment el nivell educatiu dels nostres fills està baixant, i això és la seva potència. El més que ha fet este home en 8 anys ha sigut escriure la lletra del pasodoble Francisco Camps. Això és el que ha fet. I ara m'agradaria rebre a les autoritats, però encara no m'ha fet la crida perduda. I la gent se mos està anant. A Montó eren molts i no. Ara venen uns pallassets que amb molta voluntat han vingut i volien fer i no sé si estan per ací ja. Així que si s'esperem una miqueta, esperem i que vinguen.